Pronom se. Ací tenim el mapeta, em mireu es fa. La forma en llatí era se, però novament, en trobar-se una paraula que acabava per vocal, no es pentina el parlant interpretar que el pronom era es. Este pronom presenta una xicoteta complicació, i és que me i te, sintàcticament, poden ser complement directe o complement indirecte. En veus, este em és complement directe. En veus els ulls, este em és complement indirecte. Tot i que tinguen la mateixa forma, sintàcticament no és la mateixa estructura. No pot haver un complement indirecte sense que abans hi hagi un complement directe, llevat que el verb regisca exclusivament complement indirecte. Telefonar a algú, parlar a algú, etc. Però a se, què li ocorre? Que se és directe, se pentina, però la seva forma en indirecte és li. I en castellà sempre és se. Se lo peina, él a otra persona, él a sí mismo. I actualment això provoca errors. Pareu atenció. Esteve pentina el pèl a Luqui. Esteve li'l pentina, ell a ell. Esteve es pentina el moño. Esteve se'l pentina a ell mateix. Però Chiño tens moño calva. Com que sóc calva? Pues ala. Ara ja no sóc calva. Esteve es pentina el moño. Esteve se'l pentina. Quan tinga monyasso, a veuràs com me'l pentinaré a mi mateix. En castellà és tot igual. Se lo peina. Pero ¿se lo peina él a él o se lo peina él a él mismo? Espai, compartiu el vídeo i li ho conteu al vostre amic. No se'l conteu, perquè se'l conta és a un mateix. Li la dona, se la dona. Li'l fa, se'l fa. Li'n compra dos, se'n compra dos. Ella a una altra persona, ella a ella mateixa. Au, cacau.